companys de la candidatura. He de dir, en primer lloc, que és un honor compartir amb vosaltres aquesta candidatura i representar la meva província i la meva agrupació junt a companyes i companys que atesoren una enorme vàlua, un enorme compromís de treball, sobretot una enorme il·lusió pel futur. Una il·lusió pel futur que jo compartís plenament, perquè estic més convençut que mai, perquè mai ha estat tan clar que necessitem guanyar per continuar la nostra tasca modernitzadora, de consolidació dels drets dels ciutadans, d'afermar i aprofundir els pilars de l'estat de benestar, perquè no ens podem permetre, la nostra societat no s'ho pot permetre, cap pas enrere. Nosaltres, la nostra societat, ens mereixem continuar avançant. Cap pas enrere en educació. Continuar afermant i desenvolupant la nostra xarxa d'escoles públiques. Modernitzar les nostres escoles, continuant dotant-les amb les noves tecnologies, recuperant el prestigi i la qualitat que sempre han tingut i posant final a aquesta situació insostenible que és el fracàs escolar, que en aquesta comunitat, en el conjunt del País Valencià, se situa per damunt del 40%. I això, amb el pas endavant del govern socialista que ha apostat de manera clara i rotunda per l'escola pública, la qual cosa ha suposat ampliar els programes de suport educatiu per ajudar a les famílies amb aquestes necessitats, les ajudes per a l'adquisició de llibres per a les biblioteques escolars o les ajudes per a l'adquisició d'ordinadors. Al País Valencià, com totes i tots sabeu, moltes d'aquestes oportunitats les hem perdudes perquè hem tingut gestors del tarannà del conseller Fontdemora, que ha malbaratat temps, diners, recursos i esforços i ha aconseguit crear un clima de confrontació al si de la comunitat educativa que ens ha conduït a la desafecció i al desànim. Perquè ja sabem quin és el model de la regressió, del pas enrere, és el model dels barracons en la nostra escola pública i és el model de la subvenció a la privada i a la privada concertada, encara que no acomplisquen els mínims exigibles, com ara la segregació per sexes. Un i 1000 passes enrere és el que ha donat la dreta amb els concerts en els ensenyaments postobligatoris, mentre reivindicaven unes instal·lacions dignes i poder completar el mapa escolar amb totes les construccions previstes i totes les remodelacions necessàries. Això és indigne. Nosaltres sí que ens ho creiem, això de l'escola pública, perquè sabem que és la garantia més clara de la igualtat d'oportunitats. I ara ho estem veient. En moments de dificultat, d'una gran dificultat, com ens comentava el company Josep. Ara ho estem veient més que mai i ho estem sofrint. I els que més ho sofreixen, els que més ho pateixen, és el jove o la jove que abandona els seus estudis i no va aconseguir una titulació acadèmica mínima ni una mínima certificació professional. Ara són elles i ells qui més difícil ho tenen. Més del 40% de la joventut valenciana i més del 45% en alguns nuclis urbans, com ara Castelló o Vila-real. Això, com dia abans, és indigne. Això és insuportable, perquè, a més, és tremendament injust. I la solució per les enormes dificultats que estem afrontant no són les retallades educatives, sinó tot el contrari. La solució és més educació, més formació professional, més accés a les titulacions bàsiques, més universitat, més intel·ligència. Aquesta vegada ningú ens ho posarà fàcil. Només amb més educació i amb més formació eixirem de la crisi. Per això, companyes i companys, és tan necessari tindre convicció i fer-la arribar a tot arreu, que no podem consentir cap pas enrere en educació i en formació. Hem de guanyar, companyes i companys.
Ells, la dreta, ja està venent el peix que encara no ha pescat. Però nosaltres, la societat que ha d'eixir de la crisi, necessita que guanyi el Partit Socialista. Necessitem guanyar totes i tots. Sempre cap endavant, amb força i amb il·lusió. Cap pas enrere. Gràcies.